He decidit canviar com estava organitzant el Project Pan. A partir d'ara ho faré des d'un Notion que he fet. He apuntat totes les seccions en les que estic treballant. Per exemple, aquí he apuntat tots els productes de skincare que tinc. Aquí baix tots els productes pel cabell. Tots els del cos. I aquí he apuntat altres coses, com per exemple espelmes, perfums, els mini perfums. He ficat una columna que és si els tornaré a comprar o no. El que he decidit és no comprar més productes de quan acabi tot el que tinc, no comprar més productes que no tinguin l'etiqueta contra el maltractament animal. I m'agradaria, després d'això, utilitzar productes només exclusivament veganos. El que he pensat és que faré la columna si es tornaré a comprar o no, ficaré que no si el producte no té l'etiqueta contra el maltractament, però aquí a les notes apuntaré si a mi el producte m'ha agradat molt, tot i que no tingui l'etiqueta. Començarem per les espelmes perquè és el més fàcil, entre comilles. He anat trobant un munt d'espelmes a mesura que ha anat passant el mes. O sigui, he trobat aquesta, que ficaré un vídeo d'on l'he trobat, perquè és un poc absurdo, la veritat. Si et fixes, s'està decolorant, s'està secant, està feta un nyapo. No sé si la podré utilitzar bé, però la vull gastar. Llavors, tinc que apuntar aquesta. A part, també... On està, que no la veig? També he trobat aquesta, que aquesta està pitjor encara, potser. També tinc que apuntar-la. No, la d'Apple Candle, aquesta, està acabada. Forma part dels empties d'aquest mes, que és aquesta. L'he utilitzat un muntó. No queda res. La cera que quedava l'he ficat al congelador i l'he tret perquè volia reaprofitar-ho, però la part d'aquí baix de tot està com enganxat i no puc treure-ho, el que és una pena, perquè m'hauria agradat aprofitar el pot, perquè és molt mono. Podem ficar qualsevol cosa. Però no puc treure-ho, així que ho tiraré. Aquesta està acabada. Llavors aquesta, en comptes d'in progress, vaig començar amb 136 grams, l'últim update que tenia, i ara ja no està en update. Aquesta ja està... D'on està? Finished. La de Autumn Breath, Apple Pie i Spice Pumpkin, aquestes encara li quedava bastant. No vaig pesar-les quan les vaig guardar, però com aquestes són de tardor, les he guardat fins la tardor de l'any que ve. Llavors les deixaré en paus, les tres, perquè no té sentit tenir-les aquí utilitzant-les. Espelmes roses són aquestes espelmes petites de l'Ikea que teníem en l'últim update. Aquest és l'últim update de l'octubre. Teníem 27 i ara, deixeu-me comptar-les, ara en queden 17. 17 sense utilitzar, perquè ara mateix n'hi ha dues més enceses, o sigui, n'hi ha 19. Queden 19 espelmes. De les espelmes verdes, vaig a comptar-les també. De les verdes queden 18. Anem a apuntar-ho també. L'espelma aquesta Star Candle també crec que posaré un vídeo a part perquè sapigueu a quina em refereixo. Ara mateix l'estic utilitzant, així que aquesta la deixem en in progress ara mateix.
No estic molt segura quant pesa ara mateix, però només que la pagui avui actualitzaré el pes. Aquí tinc l'espelma d'estrella, que és la que mencionava. L'he estat utilitzant, no m'agrada gens, no olora res. Només té una metxa, perquè crema super raro, crema molt malament, s'està fent un túnel i no està cremant al voltant. Vaig intentar ficar-li una mica d'oli essencial, però no ha servit de res. I la metxa crec que com està molt antiga s'està trencant i cau dintre i no crema bé. Sembla que es vagi apagar en qualsevol moment, però encara queda un munt de cera. No sé què faré amb això si no crema més. Crec que un cop la metxa no funcioni bé, crec que la tiraré. No tinc ganes ni maneres ara mateix de treure la cera i ficar-la en un altre lloc. No vull tenir que comprar més productes tampoc. Així que aquesta un cop no funcioni bé, crec que la tiraré. Però de mentre va fent. No he utilitzat molts perfums aquest mes. El que sí que he utilitzat més han sigut les minis. Aquest mes he acabat aquests 4. Bueno, més que he acabat. D'aquest no ha sortit res. Per molt que jo li donava, no ha sortit res. Aquest tampoc he aconseguit treure el poquet que queda. I aquests dos sí que els he gastat. El poquet que quedava, no quedava quasi res ningú dels dos. Llavors els que em queden són el de Chloe, aquest de Loewe, que és Paula Ibiza, aquest no sé quin és el de Chloe, Flor de Perfum, i aquest de Carolina Herrera, de Lily's Empire. Després està aquest, petitet, que aquest és el de Yes I Am, de Cacharel. M'agrada bastant l'olor d'aquest, però aquest també tinc en gran. I la mini del Very Good Girl, de Carolina Herrera, perquè també tinc el gran. Llavors anem a mirar si tinc algun canvi. Jo crec que no. Però vaig a mirar si tinc canvis. El de Chloe va començar amb 4,5 grams. Ara està en 4,3. Així que l'he utilitzat un cop. El de Paula Ibiza ha començat amb 5,3 grams. Aquest crec que no l'he utilitzat tampoc. No. De fet, ha pujat. Ara està en 5,4 grams. Per alguna raó, doncs el pujarem a 5,4 grams. El d'Iris, on estàs? Aquí. Ha començat amb 7,2. Aquest estic segura que no l'he utilitzat. Continua amb 7,2. Aquest, que era el de Yes I Am, va començar amb 22,3 grams. Ara està en 22,1 grams, tot i que jo juraria que no l'he utilitzat. I el de Very Good Girl ha començat amb 44,8 grams. Aquest el mesuro amb la caixa sencera, perquè la part aquesta de la sabata, de la mini, no s'aguanta i es cau. Llavors ho calculo tot junt. Llavors també s'ha el peix de la caixa. I hauria d'estar igual, sí, 44,8 grams, perquè no l'he utilitzat. Passant als perfums grans, tinc aquest que m'agrada bastant, el Flor de Mayo Candy Orange. M'agraden molt els perfums fruitals. Aquest m'agrada molt com olora. Aquest ha començat amb 84,3 grams. Crec que no l'he utilitzat tampoc. Bueno, l'he utilitzat un parell de vegades, sembla. Ara està amb 84 grams. Deixaré de dir que no els he utilitzat, perquè després resulta que sí. El de Yes I Am ha començat amb 153 grams, és 152,6 ara. Aquest de Nike. Aquest va començar agradant-me molt i cada cop que l'utilitzo ara em sembla cada cop que l'olor més fort. Si fos la mateixa olor però menys potent, m'agradaria bastant més. M'està costant una mica utilitzar-lo perquè l'olor molt fort. Però bueno, aquest va començar amb 245,8 grams i no ha canviat. Aquest de Givenchy, estàs aquí, va començar amb 182,3 grams, està igual. Aquest va començar amb 128,3 grams, continua igual. I per últim, el de Love Me The Toes
Va començar amb 183,5 grams i l'he utilitzat una mitja vegada perquè ara està en 163,3. Jo crec que això s'ha evaporat, no crec que sigui una utilitzada. Però bueno, això és tot amb els perfums, estan tots sent in progress, estan bé, ja tenim apuntats els que s'han acabat. No he afegit ningú més, així que estem fent un bon progrés, almenys hem tret 4 minis, que és el que m'interessa. Vale, ara passem al que he gastat aquest mes. Llavors, amb això m'he trobat bastants problemes, perquè amb el tema de cruelty free i tal, perquè n'hi ha moltes marques, rotllo, crec que per exemple Dove se la considera una marca bastant bona i que és cruelty free i coses d'aquestes, però jo he estat investigant una mica diverses de les marques, bueno, quasi totes les que he estat utilitzant, i n'hi ha informació molt gris sobre el tema. Sí que són, per exemple, Dove i Sanex són d'un grup que es diu Unilever, que la política aquesta diuen que no testegen en animals salvo cuando la ley lo exige. Per exemple, si venen a Xina, allà crec que és obligatori, o alguna cosa així llegit, si m'equivoco que algú m'ho digui, però allà és quasi obligatori, o hi ha una llei que et fa testejar les coses amb animals. Llavors, si vens a Xina, estàs testejant en animals. Llavors no et pots considerar una marca 100% cruelty free, per molt que aquí dintre d'Europa sí que siguis cruelty free. Hauré de mirar-ho bé, tots els productes haurien de tenir, per exemple, on està? Això, la marca aquesta de Peta, o el Leaping Bunny, una d'aquestes, per assegurar-te el 100% de que no estiguin utilitzant-ho amb animals, fent les proves amb animals. He començat amb aquesta, Isdin. Aquesta la tenia, no sé si la tinc apuntada, però tindré que revisar-ho, crec que sí. La tenia a la tauleta de nit, l'utilitzava per la nit abans d'anar a dormir. La he canviat i la vaig ficar al lavabo per quan acabo de dutxar-me, perquè tenia l'Aftersun aquell de gel, l'odio bastant, odio l'aplicació, no m'agrada llençar el gel, així que l'he canviat i l'he acabat acabant allà. Isdin no la tornaré a comprar, perquè no he trobat documentació robusta i recent sobre si realment són cruelty free. I tampoc tenen ningú tipus de sello Leaping Bunny o Peta o el que sigui, llavors Isdin de moment no ho comprarem més. El mateix que deia amb Dove, però això és un desodorant. No m'agrada aquest desodorant, no el tornaré a comprar. Sanex, per fi, el pot aquest gegant de Sanex. Sempre compro aquesta marca per als gels de dutxa. Ara no sé, hauré de buscar quina marca, perquè això sí que és vegà, però no és cruelty free. Després també he gastat amb la dutxa i tal això de Nivea. Nivea tampoc és cruelty free, així que no ho tornarem a comprar. Però he sacat aquest Aftersun, crec que el teníem obert des de feia 2 anys, potser. O més. Probablement més de 2 anys. Sigui com sigui, ja està acabat. Després, també he acabat aquest acondicionador d'Herbal Essence. La fórmula és vegana, també. No té el sello de Leaping Bunny, així que crec que és una d'aquelles marques que venen també a Xina i llavors no es pot considerar el 100% cruelty free. No ho sé. Per si acaso no ho tornarem a comprar. Després he acabat aquestes mascarilles, que era un pot que venia en 30. A mi m'agrada molt utilitzar sempre una mascarilla quan només sortir de la dutxa, en quan tens el cos calent i la cara i els poros oberts i tal, utilitzar una mascarilla. Ara que m'he acabat aquestes, ja no em queda ningú pot d'aquests grans de mascarilles, només em queden sueltes. No sé què faré. Aquesta crema de mans no val la pena ni mencionar-ho, és d'aquelles que pots comprar com en bulk per fer regals. Vaig comprar-ho crec que fa un parell d'anys per fer regals de Nadal en bulk a la família. No tornaria a comprar. Tot i que per aquest any he comprat més cremes de mans, crec que no d'aquesta mateixa marca, però també d'aquestes que pots comprar en bulk, que l'hauré de gastar. Diuen que són hidratants, però et deixa com una capa a la pell, realment no estàs absorbint res. I els ingredients que té són... Bueno, en fi, no tornem a comprar. També he acabat el sèrum aquest anticaiguda de cabell,
Aquest m'agrada, no sabria dir si realment m'ha funcionat o no, perquè l'he utilitzat esporàdicament, no de forma seguida. Jo crec que sí, que ha ajudat, però no ho sé. Algo que sí que et puc tornar a comprar, perquè aquesta sí que és una marca cruelty free i és vegana, és aquest de l'Abnatur Bio. Això és una crema de mans. Vaig gastar una altra, no aquesta intensiva, vaig gastar una altra que crec que era la restauradora. Aquella em va agradar bastant més que aquesta. Aquella em va agradar molt. De fet, ja vaig estar mirant la web per comprar-ne més per quan se m'acabin totes les cremes de mans. Llavors, aquesta m'ha agradat molt i ho recomano i tornaré a comprar. I de fet, la marca crec que és aquí espanyola, crec que és de València. Després, també he acabat aquest acondicionador, que és un leave-in treatment. No tornaré a comprar perquè no tinc ni idea de la marca aquesta de què va, bàsicament. Per últim, és la foundation aquesta de Kiko Milano. Kiko Milano sí que és una marca que podria tornar a comprar. Va declarar que des del 2013, juraria que he llegit, des del 2013 ja no ven a Xina, però que ja no tenen l'obligació aquesta de provar amb animals en el mercat xinès. Llavors sí que podrien ser cruelty free, però no estic 100% segura. Igualment, això és un declutter, a otro tema aparte, és un declutter perquè la meva pell odia aquesta foundation. La odia. L'he provat un munt de vegades, l'he provat, de fet, i crec que he utilitzat un quart, més o menys, no ho sé. És una pena, però la meva pell ho odia, això. Em deixa sempre com que s'empela el maquillatge, et dona igual amb què utilitzi, encara que sigui en base amb oli o base amb aigua o silicones o el que sigui, sempre se m'acaba pelant, m'irrita la pell, sempre que me'n poso aquest maquillatge em sortien com ronxes vermelles. Llavors, he deixat d'utilitzar-ho, estic utilitzant una altra foundation ara mateix i aquest no sé si el tiraré. Llavors aquest el deixaré a part, però aquest és un declutter, no està acabat. Però ho he intentat. Ja que estem en ratxa, anem a revisar els productes de skincare que he acabat. Amb aquests meus strips crec que em quedava un. Crec que no és cruelty free, així que no tornaria a comprar. Després està aquest netejador de Caudalie, que és el Vino Pure. Aquest tinc que mirar-ho bé. És vegà, però tinc que mirar bé si és cruelty free, perquè a mi aquest netejador m'ha encantat. M'ha agradat un muntó. El tornaria a comprar perfectament si és cruelty free. Si no ho és, em farà molta pena perquè me'l vull tornar a comprar. També he acabat l'ampolla aquesta de Centella, perquè és com un sèrum calmant, és una ampolla. Llavors també he acabat aquest, que aquest l'utilitzava sempre després de la dutxa, quan tens la pell calenta i vermella i tal, utilitzava això per calmar. També he acabat aquesta mini, d'una marca que es diu Marcel, que no he escoltat mai tampoc. No sé fa quants anys tinc això. Posa que és un sèrum 8 en 1, no tinc ni idea del que fa. L'únic que diu és que l'apliquis... Diu que és anti-age, però no diu què fa. Llavors, no ho tornaré a comprar. No m'ha agradat, la veritat. Està el sèrum aquest, Serum Radiance. Aquest m'ha agradat també. El sèrum Imperfect, que és un Radiant Serum for Blooming Skin. M'ha agradat bastant. De la marca de l'Abnatur Bio tinc dos més. L'àcid hialurònic aquest, que és simplement cumple lo que promete, és àcid hialurònic, està bé. I de la mateixa, una crema facial hidratant. Està bé. No sé, no tinc ningú sentiment fort. Ni m'ha encantat ni m'ha desagradat. Està bé. Ja està. I per acabar, per sumar amb l'altre paquet de mascarilles, també he acabat aquestes dues. És que no utilitzo molt, necessito comprar-ne més. D'aquestes sí que me les tornaria a comprar. És una mica incòmoda. No és de les mascarilles que més m'han agradat posar-me. Noto que la tela de la mascarilla, per dir-ho així, és una mica massa robusta pel meu gust. Però és vegana, és compostable, té el sello de PETA, és perfecte.
Vaig apuntar tot el que tinc in progress ara mateix. Això són coses que tinc sueltes sempre que vaig utilitzant. Això no m'agrada el Citrix, però és un spray corporal, no l'utilitzo. No crec que sigui temporada per utilitzar spray corporal de citronel. Llavors l'utilitzo com a spray d'habitació. L'utilitzo al meu despatx. Quan acabo de treballar, organitzo i endreço una mica el despatx i llavors tiro això, perquè m'agrada com olora, però no per portar-ho jo en el cos. De crema de mans estic utilitzant aquesta, o mateix no ho tornaré a comprar, però tinc que gastar-les, perquè ha caducat aquest any. L'estic utilitzant. Aquesta és la que utilitzo normalment dintre de casa. Quan acabo de rentar-me les mans, per exemple, doncs l'utilitzo, o durant el dia mentre treballo. Aquesta és la que utilitzo com a crema de mans per la nit. Aquesta la vaig comprar quan em vaig fer el tatuatge de l'Orstein, crec, fa 2 anys ja. I encara la tinc donant voltes per casa. És horrible. O sigui, d'Aquaphor és millor la de l'altra marca, que no me'n recordo quina és, no la Docerin. Perquè és un gel super espès. Costa molt de treure. I és un gel super espès. Costa un muntó d'utilitzar i no m'agrada gens. Però bueno, li he donat bastant d'ús. L'estic utilitzant diàriament i va baixant. Tindré que mirar quan pesa. Després el que també estic utilitzant és el lip balm aquest de Carmex, que té SPF. I aquest li donen bastant d'ús també. Crec que està per la meitat. De Carmex també estic utilitzant aquest. Està bé, però contra més l'utilitzo més l'odio. No sé si és perquè amb la calor es desfà una mica i no sé, és un merder. No li queda quasi res, està literalment per aquí. La resta ja és plàstic per dintre. Llavors estic utilitzant cada dia, cada cop que puc, per acabar-lo. Aquest és el que tinc a la motxilla però que vaig a l'oficina. Aquest està bastant acabat. Li queda només això. Aquest no em preocupa perquè me'l vaig comprar per no haver de pintar-me els llavis. Hidrata una mica i dona una miqueta de color, un color maco als llavis. Llavors aquest no tinc pressa per utilitzar-lo perquè m'agrada. Com la crema de mans aquesta no és gaire bona, que diguem, perquè no em surtin... perquè jo tinc deshidrosis a les mans, perquè no em surtin les ampolles o em comencin a picar les mans i tal, de tant en quant utilitzo la crema reparadora aquesta. De moment m'està anant bé, espero que duri, però sí, també estic donant bastant d'ús. No tinc pressa per acabar-la aquesta tampoc, així que aniré fent i quan s'acabi, doncs s'acabarà. I l'altre dia vaig veure que tenia aquesta crema de mans a l'oficina. De fet, tinc 2 cremes de mans a l'oficina. Tinc una d'aquesta mateixa marca, que són les que em van sobrar de quan vaig fer el regal en bulk a la família. Em van sobrar 3 o 4 i les estic utilitzant totes, no vull tirar-les, encara que estiguin caducades. Llavors, jo ho sento molt per la meva família perquè han tingut que estar-les utilitzant també i són un rotllo. Llavors, a l'oficina tinc una també, que és de la mateixa marca d'oli d'oliva, que quan l'acabi, doncs, també ja la canviaré. I també tenia aquesta, que aquesta me l'he portat perquè no utilitzaré 2 cremes de mans en el futur pròxim. Llavors, aquesta me l'he portat i quan se m'acabi aquesta és la que utilitzaré. Del que he estat utilitzant tot aquest novembre, que no he acabat, tinc aquest sabó. No sé si és sabó de cos o sabó de cara, o què és. Però és el que estic utilitzant, està quasi acabat. Llavors, el que vull fer és com... No puc veure el producte que queda dintre. Miraré els grams i ho aniré apuntant. Aquesta vitamina C, d'aquest ja no em queden més, així que aquest no el comptaré en el Project Pan. És l'única que em tinc ara mateix. La majoria de coses de skincare no les apuntaré. Perquè aquest, per exemple, ja no tinc més niacinamida, només tinc aquest pot. Tampoc el comptaré. D'àcid hialurònic tinc aquest ara mateix, que el tinc in progress. Tampoc el comptem. Aquest és el tònic. Aquest sí que el comptaré perquè el tinc aquí, però és l'únic que em queda. Aquest és el de Hair Lift d'Anua,
que l'he ficat en el pot de Brio. Quan acabi aquest, ja buscaré quin altre me'n compro. Aquest estan en proves i ara mateix estan 103,4 grams. Jo crec que li queda la meitat més o menys i encara em queda una miqueta en el pot original. Així que hauria de servir per tot el mes que entra també. Després, aquesta crema d'ulls, per la quantitat i el preu, això val molt la pena. Porto utilitzant uns mesos i no s'acaba mai. Ara estava més menjant aquesta quantitat, jo crec, i no s'acaba mai. I tindré que acabar-ho tallant i obrint per treure la resta, perquè per aquí dalt, amb la llanterna del mòbil, per aquí dalt es veu que encara n'hi ha una miqueta de producte per tot arreu. Llavors, d'aquests sí que me'n queden varis, així que aquest encara el continuarem dintre del projecte. I aquest està en 8,7 grams. Aquesta crema hidratant, que la tinc des de fa un muntó també, no m'agrada gens, és super líquida, molt aquosa. No m'agrada com et deixa la pell, no noto que m'estigui hidratant tampoc gaire, noto més com si deixés una capa a sobre de la pell de la cara, però que no hidratés bé del tot. A mi no m'ha agradat, però està a punt d'acabar-la i tinc moltes ganes d'acabar-la, i aquest mes s'acabarà segur. I aquesta la tinc ara mateix en 11 grams. Aquesta la vaig utilitzar ahir per dutxar-me i encara queda líquid. Així que l'acabaré d'utilitzar en les següents dutxes i hauré d'agafar-ne una altra. Després de crema de sol estic utilitzant aquesta. Aquesta també porto utilitzant-la no sé quant de temps. Estic farta. Vull acabar-la, treure-la i utilitzar la resta que tinc. Aquesta el que no m'agrada és que està brut, però té com té una mica de tint i a vegades, depenent de la crema hidratant que em posi, es pela una mica. Tinc que utilitzar molt poca quantitat. No m'agrada, vull deixar d'utilitzar-ho. Llavors, aquesta no li queda molt, per sort. Espero acabar-la aquest mes, perquè porto utilitzant-la, no ho sé des de fa quan, des de tot l'estiu, crec. De netejador, havia utilitzat el de Caudalie. Estic utilitzant aquests dos a la vegada. Els utilitzo els dos pel matí. Llavors, primer utilitzo aquest, que no m'agrada gens, però per sort ja estem per aquí. S'ha quedat una mica menys de la meitat. I després utilitzo aquest. Llavors, aquest no vull tornar-ho a utilitzar. Estan in progress i ara mateix estan 130,1 grams. Espero acabar-lo ja. Crec que aquest mes l'acabaré perquè l'he utilitzat un muntó. Mira, ara es veu bé, que estan per aquí. Estic utilitzant aquest retinol. No tinc altres retinols, així que no l'apuntaré tampoc en el Project Pan aquest. Després, per la nit utilitzo aquesta crema, Bright Reveal, de L'Oreal. No té els ingredients, no té res, posa només que és crema antimanxes. Aquesta només la puc utilitzar de nit. És super espessa. Li he donat bastant, però encara queda un muntó, llavors no sé si l'acabaré aquest mes. Però l'utilitzo només de nit, no m'agrada gens, és super espessa. Llavors jo crec que em durarà encara un parell de mesos, encara que estigui per la meitat. Tinc el glicòlic àcid aquest, que li he donat bastant d'ús, ja està més o menys per una miqueta menys de la meitat. No l'utilitzo mai per la cara, l'utilitzo només pel cos, així que no tinc tampoc res per substituir-ho, així que quan s'acabi probablement em compraré un altre i ja està. El que estic utilitzant com a leave-in treatment, com a condicionador sense tenir que rentar, és aquest de Pantene. M'agrada molt el pot, és dels tipus de pont que van pujant. Així utilitzes la majoria del producte. No tens tants residus, no tens que estar tallant el pot, no tens que estar ficant els dits, no es resseca. M'agrada molt aquest tipus de producte, llavors tu només apretes i en surt. El que no m'agrada gens és la tapa aquesta. No aguanta, a la mínima que ho toques es treu. No m'agrada gens la tapa, però està bé. Com a si el producte també està bé, però no tinc un gran sentiment tampoc, ni contra això ni a favor d'això. La marca ja ho veurem quan s'acabi. Llavors, aquest és el que utilitzo si no em secaré el cabell o no utilitzaré
eines, rotllo la planxa, l'arrissador o el que sigui, utilitzo aquest, perquè aquest no té ningun tipus de protector, ni de sol, ni de calor, ni de res. Llavors és aquest, ara el tenim in progress, i està 152,1 grams. Tinc aquest Growth Booster, que és anticaiguda també, que aquí té les línies. Crec que l'he utilitzat només rotllo 2 o 3 vegades aquest mes, així que no hi ha hagut gaire canvi. No apuntaré el pes perquè ho vaig calculant segons la línia a la que estem. I ara mateix estem... Ara mateix estem a la 7ª línia, pel que si l'utilitzés cada dia tindria per 10 dies més, pel que això hauria d'estar acabat pel mes que ve. Llavors, això és tot l'skincare i haircare que tinc ara mateix utilitzant, i ara anirem a passar què estic utilitzant a la dutxa, perquè és un munt de coses, depenent del dia. De xampús estic utilitzant 2. Estic utilitzant aquest sòlid, que no sé si el tamany real és així de gran, jo diria que no, que això és una mini, però quan estic utilitzant això, aguanta un munt. Porto utilitzant-ho mig mes. Posa també la caixeta que dura uns 30 rentats, així que espero que em duri tot el desembre sencer. Està bastant bé, m'està agradant bastant. És el primer cop que utilitzem un xampú sòlid. Està bé. De moment no tinc ningú sentiment fort, ni en contra ni a favor. Com utilitzo bastants productes pel cabell, un cop a la setmana utilitzo un xampú clarificant. No l'he utilitzat molt perquè al final és un cop a la setmana, llavors tampoc utilitzes tantíssim xampú. Però estic utilitzant aquest. Aquest m'agrada bastant, està bastant bé i olora bastant bé. Com he dit, utilitzo aquest de Pantene Pro V si no tinc que estilar el meu cabell. Si tinc que utilitzar eines de calor, utilitzo aquest, de Coco Eve, el de Like a Virgin. Aquest m'agrada bastant. No falta que utilitzis gaire perquè és un oli. Utilitzes només una miqueta i ja serveix bastant. Deixa el cabell bastant bé, no olora malament. M'agrada bastant aquest producte. I aquest producte, com pots veure, sí que és cruelty free, sí que és vegà, o sigui, aquesta marca està molt bé. De condicionador, com vaig gastar el d'Herbal Essence, estic utilitzant aquest el de OGX, d'Argan Oil. No és cruelty free, no és vegana ni res, així que un cop acabi aquests productes. També tinc un xampú de la mateixa gamma, així que quan acabi aquest acondicionador i el xampú no compraré més. Després pel cabell tinc aquest protector, que no és protector per la calor, és només protector de sol, sal i cloro, el vaig comprar a l'estiu. Crec que li he donat una miqueta d'ús, no l'utilitzo molt tampoc. No m'agrada l'olor, olora com a laca, i a mi no m'agrada l'olor de la laca, però l'hem de gastar, així que és l'únic. També és l'únic producte que tinc així protector solar, així que tampoc tinc pressa per gastar-lo. I finalment, pel cabell, la mascarilla aquesta, que és la que estic utilitzant d'Argan Oil, aquesta també és la marca de Deli Plus, que és la del Mercadona. Si busques algo barat i que vagi bé, perquè a mi aquesta mascarilla em va superbé, compra't això. Si no t'importa que no sigui vegà cruelty free, aquest va molt bé. Jo l'utilitzo fora de la dutxa, és a dir, una hora o mitja hora abans de dutxar-me, em mullo el cabell una mica i em poso una bona capa de la mascarilla aquesta. El deixo mitja hora i llavors després em dutxo i em rento el cabell normal. I em deixa el cabell superbé. Llavors, d'aquest l'he utilitzat un muntó. Crec que em queda per un parell d'usos. També, com tinc el cabell molt més curt, no utilitzo tant de producte. Llavors estic trigant molt més en utilitzar-ho tot. Però em queden un parell d'usos i això aquest mes s'acaba. I ja podria agafar una mascarilla, una altra mascarilla. Llavors anem a apuntar. Tinc un munt de mascarilles que he acabat. També tinc noves, que això ja ho ensenyaré també. També tinc noves del Lush, perquè vaig anar a comprar uns regals de Nadal allà. Em van donar potets de proves. Ara, després anem a jo, perquè serà un follon. Continuem, ja no queda molt. Després, mentre em dutxo,
Utilitzo aquest body scrub de Trihat. M'agrada bastant la fórmula de Trihat. És de sucre, queda molt poc. He vist que Trihat té un muntó d'olors i de coses. Jo tinc el de Morgan Rose. Aquest està bé, però estic una miqueta farta ja de l'olor. Llavors tinc ganes d'acabar-ho. Aquest no el tenia apuntat a l'inicial, però l'apuntaré. He agafat un de Lush i puc tenir-ho apuntat. Llavors d'aquest me'n queda molt poc, em queda realment un ús. Però bueno, l'apuntaré com que estigui en progrés. No marcaré el pes ni res. Com havia acabat el sabó de cos de Sanex, estic utilitzant aquest petitet, que crec que venia en un d'aquells pots de regal, que et ve com una mini esponjeta, et ve això, et ve una loció de cos i tal. No tinc ningú sentiment a això, a mi personalment no m'agrada. Em recorda els sabons de cos aquests que n'hi ha en els hotels a vegades, que són una mica... que olora igual al sabó de mans que el sabó de cabell, que el sabó de cos que et donen. És el que hi ha, vull dir, no ho sé. Tinc que acabar-lo i ja està. Aquest l'acabaré, així que mitjans de mes hauré d'agafar un altre. Jo diria que està per la meitat. Tinc per probablement 2 o 3 dutxes més. Aquest oli corporal, aquí posa que és per la depilació, però realment és un oli corporal. És un merder utilitzar-lo. El pot està fastigós, sincerament, no vull apropar-ho perquè no vull que ho veieu, però el pot estar fastigós de l'oli. També per aquí dalt, si l'utilitzes dintre de la dutxa se't rellisca. Però és oli. Pots utilitzar-lo simplement pel cos, no falta que utilitzis només per depilar. Jo l'utilitzo l'escrap, després utilitzo aquest oli, després et depiles normalment i per acabar em rento el cos amb el sabó. I si vols a l'acabar de dutxar-te pots utilitzar un altre cop això. Però jo utilitzo un altre tipus d'oli per després de la dutxa, llavors aquest només l'utilitzo per depilar-me a la dutxa. He avançat bastant. Tinc un altre tancat perquè venia un kit de 2 i no puc esperar a acabar-los. Llavors vaig a mirar. Vaig a deixar de parlar i apuntar les coses perquè ens estarem aquí 5 dies. Per rentar-me la cara, quan em dutxo per la tarda, em rento la cara amb aigua calent dintre de la dutxa i utilitzo aquest oli. L'oli és fantàstic per treure el maquillatge, per treure la crema de sol bé, perquè n'hi ha altres netejadors que no el treuen bé. Tinc ganes d'acabar-lo perquè fa bastant que el tinc obert. No sé exactament per on està de ple, perquè no veig la línia. Crec que estem per aquí, més o menys. Llavors, espero acabar-lo aquest mes. No tinc un altre oli per netejar la cara. Llavors, no sé què faré. Crec que em compraré un altre, però no d'aquesta marca. Intentaré buscar un altre que m'agradi o que estigui bé. I dintre de la dutxa ja finalment només em queda això, que és una mascareta exfoliant. Això s'estarà, jo crec que fins dintre de 2 o 3 mesos no l'acabaré, perquè només l'utilitzo un cop a la setmana, perquè a l'utilitzar també retinols per la nit, no utilitzo exfoliants tampoc el mateix dia, i tinc altres exfoliants que estic utilitzant a la vegada, així que no vull passar-me. Llavors només l'utilitzo un cop a la setmana, llavors això anirà molt lent. També el pot és bastant antic i ja estava obert, així que tinc que acabar-lo ràpid. Però això és sobretot una mascareta de glicòlic àcid, però en comptes de netejar-te la cara i deixar-t'ho o treure-t'ho, és una mascareta, t'ho deixes uns quants minuts i després t'ho treus. Això ho utilitzo a la dutxa. Mentre em dutxo, m'ho poso a la cara, em rento el cabell, faig el que tingui que fer i després me la netejo. I això. Llavors, no crec que ho acabem aquest mes, això. Vale. Llavors, aquest està en 26,6 grams. I aquí posa que té 30 mil·lilitres, llavors jo crec que li queda un muntó encara. Però bueno, jo crec que li queda la meitat, més o menys. Més o menys la meitat. Està bé. L'acabar de la dutxa, també, un cop a la setmana, com a exfoliant, utilitzo els pads aquests. No sé si es pot veure. Bueno, utilitzo aquests pads, que són uns pads tonificants de BHA, o sigui, són exfoliants. Només utilitzo un cop a la setmana, com he dit. No estan caducats. Caduca l'any que ve, perquè ho he comprat crec que a principis d'aquest any. No em queden molts, tampoc, però no ho acabarem aquest mes. N'hi havia com 60, crec. I només utilitzo un cada vegada, llavors. Això té tela, aguantarà un muntó. No vull
No ho pesaré, només ho tinc com aquest any progress i ja està. Només sortir de la dutxa em poso sempre la mascareta, com he dit abans, i després me'n poso també les mascaretes aquestes que són pels ulls, per sota dels ulls. Llavors, com no m'agraden gaire, realment no sé si estan fent alguna cosa o no, però bueno, les vaig gastant. Crec que n'hi havia... Si n'hi havia per 30 dies, 30 parelles. No sé, ni m'agrada ni em desagrada, l'únic que tinc ganes és d'acabar-ho. No sé si ho acabarem aquest mes, perquè no estic segura de quantes queden. Crec que no, que això ho acabarem al gener. Des de desodorant estic utilitzant aquest. No m'agrada. Me'l vaig comprar perquè em va fer gràcia, de fresa i nata, però sincerament estic farta de l'olor. Només tinc ganes d'acabar-ho, no vull tocar-ho més. L'olor era massa fort. Llavors, no me'n queda gaire. O sigui, ja per empenyar-ho tinc que ficar quasi tot el dit. No em queda gaire, llavors jo espero gastar-ho ara al desembre, perquè sincerament és que estic farta, vull canviar-lo ja. Però, bueno, estamos en ello, ya queda poco. A ver si puc treure'l per aquí. Sí, mira. Tot això és el que queda. Bueno, intentaré gastar el màxim que pugui. I si no l'he gastat al desembre, o a mitjans de desembre estic farta, potser el canvio per un altre durant un temps, algun altre dels que tinc a mitges, que tinc 2 més a mitges, no d'això, sinó altres desodorants. Potser el canvio, perquè és que estic bastant farta. No vull pesar-lo, quan s'acabi s'acabarà. Quan surto de la dutxa, si no em poso crema hidratant, vaig variant, em poso l'oli aquest. Si utilitzeu olis, que siguin sempre amb la pell mullada. Només sortir de la dutxa, no et sequis el cos i després et fiquis l'oli perquè gastaràs un muntó i trigaràs 3 anys en absorbir-lo. Posa't la pell molla encara i et poses l'oli. Utilitzaràs moltíssima menys quantitat, perquè també, això és en la Project Pump, però no vol dir que tinguem que utilitzar-ho a les tontes i gastar-ho per gastar. He fet bastant de gasto aquest mes ja, però jo crec que això em durarà encara un any. I com vaig gastar la crema hidratant, estic utilitzant això, que em vaig comprar fa... no sé fa quan. L'any passat, potser, que és una crema anticel·lulítica. No l'he utilitzat tan contínuament com per saber si realment funciona com a anticel·lulític, llavors estic utilitzant simplement com a crema hidratant després de la dutxa per tot el cos. Llavors, aquest producte és igual que el de cabell de Pantene Pro V. El pump és d'aquells que va pujant. Això em sembla fantàstic, m'encanta. O sigui, qualsevol producte que tingui jo m'encanta, perquè no tens que estar obrint el pot, no desperdicis producte i està perfecte. No tinc res positiu ni res dolent en contra d'això, no sé si funciona o no tampoc, però bueno, apuntaré el pes, però jo crec que està per la meitat, o potser una mica més cap amunt de la meitat, llavors espero gastar-lo ràpid i quan acabi aquest mes treure'l i posar un altre. Crema de peus, tinc un altre idèntic a aquest, quan l'acabi l'acabaré. Abans el tenia a la tauleta de nit i me'l posava quan anava a dormir, però m'he donat compte de que odio anar-me'n a dormir amb els peus cremosos. Llavors me'l poso només acabar de dutxar-me el mateix, quan em fico la crema hidratant, o sigui, només sortir de la dutxa, em poso les mascaretes pels ulls de l'aloe vera que t'he ensenyat, després em poso la mascarilla per la cara i mentre allò va fent em poso la crema hidratant pel cos o l'oli i em poso això. Crec que triga una mica en absorbir-se, però bueno, és un producte i tinc que acabar-lo perquè tinc un altre idèntic sencer tancat. Llavors, crec que no em fa falta crema de peus fins dintre de bastant de temps. I això, sincerament, no crec que ho acabem al desembre, perquè utilitzes poca quantitat, els teus pesos són tan grans, no? Llavors no crec que l'acabi al desembre. Això ho arrastrarem fins al gener, jo crec. I l'últim que utilitzo, que això ho utilitzo esporàdicament per les nits, és una mascareta de col·làgen. Sincerament això m'encanta, perquè no és una mascareta normal, com les que... com això, una mascareta. És un líquid, una miqueta espès, i et ve amb l'espàtula aquesta, però et poses aquí el producte, te'l poses a la cara i tu et fas una mascareta.
Llavors, ho guai que té aquest producte, que per això m'agrada molt i sincerament el tornaria a comprar, perquè a més és cruelty free, no sé si ho veieu, és cruelty free, llavors això m'ho apuntaré, vull tornar a comprar-ho perquè m'encanta. Sempre que utilitzo una mascareta de col·lagen per la nit, perquè l'utilitzo quan me'n vaig a dormir, pel matí el maquillatge enganxa superbé, sap molt molt bé, i pots dormir amb això. Si això està fet específicament per dormir amb ella, te la poses per la nit, t'esperes 15 minuts, més o menys, o fins que notis que està tota seca i te'n vas a dormir. És incòmode, perquè portes al final alguna a la cara, és una miqueta incòmode i a mesura que vas dormint doncs se't va desenganxant una miqueta en alguns trossos, rotllo al voltant de la boca o al voltant del nas, però t'aguanta tota la nit i pots donar-te la volta, apoyar-te al coixí i no se'n va a ningú lloc. No s'enganxa al coixí, no se te desmunta, no és com aquestes de tela que acaben per tot arreu mullant-ho tot. Aquesta és seca i es queda a la cara. Va superbé, jo estic supercontenta i la tornaré a comprar. M'havia oblidat de la crema de sol que estic utilitzant. Aquesta del cos. Queda molt poc, molt poc. No sé si se sent, quasi no se sent res. Jo crec que queda només utilitzar-ho 2 vegades en el cos sencer, però com estem ja a l'hivern, quasi, no tenim oportunitat tampoc d'utilitzar tanta crema de sol, perquè a la cara ja utilitzo una altra. Llavors, només l'utilitzo pels braços i les mans i el coll, i ja està. Se m'està fent etern. Sí que és veritat que crec que l'hem comprat aquest any, aquesta crema de sol, així que tampoc... No està malament, no tinc pressa tampoc per gastar-la, però estic una mica farta de l'olor, no vull olorar estiu. No vull olor a platja, a la típica crema de sol de platja. I no m'agrada tampoc estar al desembre, estar a Nadal olorant a platja. Llavors, vaig a pesar-ho, però tinc moltes ganes d'acabar-la. Espero sincerament acabar-la el mes que ve i poder agafar una altra, que ara explicaré quin problema tenim amb les cremes de sol. Per aquesta només li queden 29 grams. El problema que hem tingut amb les cremes de sol... Aquí tinc apuntades que tenim unes 6. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si descontem aquesta tenim 5. He tingut que tirar 4 cremes de sol de les que tenia a l'armari perquè estaven caducades de fa 5 anys i vaig estar mirant, perquè no m'utilitzar-les igualment, al final perquè les tinc allà doncs n'he que utilitzar-les, però vaig estar investigant i es veu que les cremes de sol, a partir de 1 o 2 anys després d'haver caducat, el factor solar ja no funciona. O sigui, la crema de sol en si ja no funciona, llavors t'estàs ficant un producte a la pell que suposadament és per evitar el sol, però no t'està funcionant. De què et serveix tenir això? 4 ampolles de crema de sol que estan caducades i no serveixen per res. Només queda aquest, que espero acabar-lo entre aquest mes i gener, i només queda un altre pot que hem comprat aquest any. El sabó aquest, crec que en el vídeo de quan vaig estar decorant de Nadal ja es veia que n'hi havia menys. No he fet màgia. Vaig trobar coses per la casa, jo no ho entenc. Jo pensava que havia mirat bé, però no. Vaig trobar que tenia una bossa amb refill d'aquest sabó, encara, guardada por ahí, i vaig acabar-lo d'omplir. Crec que estava per aquí baix, el vaig omplir fins aquí dalt i ara ja he gastat una miqueta més. És sabó de mans, el sabó de mans es gasta, no és segur tampoc que em preocupi moltíssim. Aquest era el de Palmolive, el de Milk and Almond, m'agrada bastant, però a la vegada no m'agrada. M'agrada l'olor i m'agrada que no et resseca les mans, quan et rentes les mans, te les deixa com una mica hidratades, però té alguna que no m'agrada i no sé exactament què és el que és. Ja ho trobaré, ja ho pensaré bé, què és el que està passant, per què no m'agrada. I després aquest és el que estic utilitzant de sabó sòlid per les mans, que és el de la Toja. M'agrada bastant. M'agrada l'olor. Té la típica olor dels sabons espanyols de tota la vida. No sé com explicar-ho perquè s'entengui, però jo porto olorant aquests sabons tota la vida. Sempre l'ho noto igual. M'agrada bastant aquest producte. L'únic que no m'agrada és... Et deixa les mans com molt tibantes. No em surt una altra paraula, però crec que no és exactament aquella. A mi m'agrada que es deixi més suaus, més hidratades. I aquesta no em dóna la impressió que em deixi les mans tan hidratades, sinó com que
t'ha arrastrat tots els olis de les mans. No sé si s'entén. Però això, no me les deixa suaus, sinó com que em fa falta crema hidratant després. I això no m'agrada. La resta m'encanta. I ara sí que ja estem. Això són tots els productes que tinc in progress ara mateix. L'únic que em queda és fer un update de com està ara mateix la meva botiga, ensenyar què és el que tinc, què és el que he afegit aquest mes. També aquest mes afegiré, al desembre, afegiré diversos productes. Com he dit, la crema de mans i un bàlsam labial que he agafat per fer el bulk regal que sempre faig per la família, per Nadal. I a part vaig comprar una caixa d'Advent de Nivea abans de fixar-me que la marca aquesta no és cruelty free. La vaig comprar per regalar-ho per ma mare. Però quan li vaig estar comentant a ma mare, perquè no puc guardar-me els secrets, vaig tenir que dir-li t'he comprado esto, també una miqueta, bueno, li vaig comentar i em va dir no, jo no lo quiero perquè no és cruelty free, saps? I se'm va caure el món. I jo, bueno, no ho sabia, ara ja ho sé, i me'l menjaré jo, bàsicament. No li donaré. L'utilitzaré jo i, bueno, com venen 24 productes, ja anirem afegint. Mentre els vagi recollint, els aniré gravant i els anirem afegint. I els hauré d'anar gastant. I així és com estarem. Vale, es veurà raro perquè en l'habitació aquesta no tinc... La llum és com molt suau i estic amb el flash. I es veu super raro, però bueno. Això és amb el que estem treballant ara mateix. Tot això és body care i hair care. Llavors, tot això són xampús. I tinc que acabar-los. Aquest és el que estic utilitzant ara mateix. M'he guardat la caixa per no recordar-me del nom. Vull acabar primer tot el que no té cruelty free i darrere estic deixant les marques que sí que són cruelty free i aquelles no tindré tanta pressa en acabar-les. Però tot això vull acabar-ho ràpid, això també. De condicionadors me'n queden 3, mascaretes al cabell em queden unes quantes, acondicionadors, crema de sol només tenim aquesta ara mateix. Està plena, així que bueno, ja anirem fent. Però com és una bruma es gasta més ràpid. Cremes hidratants pel cos. Aquesta és la que dic que he tret perquè ho diu. L'he utilitzat 2 vegades, no m'agrada gens. No sé què faré amb ella, potser la deixo per l'estiu que ve. Cremes de cos. Sabons pel cos tinc aquell de Sanex sencer que haurem d'acabar i aquell petitet. Aquest és nou, que el vaig comprar a l'Uix l'altre dia. Aquest no tinc pressa perquè l'acabo de comprar i crec que aquest aguanta... Sí, aguanta fins al desembre, fins a l'octubre de l'any que ve. Així que bien. Espero que per l'octubre haver gastat ja aquell sabó. Cremes pel cos, l'altre que deia d'oli. Això m'ho van regalar també a l'Uix, que és una manteca corporal. Això no tinc pressa per acabar-lo. Abans que caduqui, em refereixo. També em van donar aquest oli pel cabell i aquesta mascareta, bueno, tractament capilar, jo suposo que és una mascareta, i ja està. Llavors, aquest és el... M'he agafat tots els productes de Snow Fairy perquè m'ha encantat l'olor. És meravellós, en sèrio. Jo m'arruïnaria a l'Uix. Llavors aquest és l'exfoliant nou que m'he comprat, olor de meravelles, i el xampú que no l'he ensenyat està aquí. Tot és el de Snow Fairy. L'he agafat perquè és brillant i he pensat que seria divertit, no?, per les festes que venen ara. Olora super bé, olora super dolç. M'encanta, tinc moltes ganes d'utilitzar-ho quan arribi el Nadal. De mascaretes només em queden aquestes dues pel cabell, per la cara. Llavors tinc ganes d'utilitzar-les també, però un cop acabi aquestes, el que deia, faré una pausa i m'estaré un temps sense comprar-me noves perquè tampoc em fan falta, no és un pas que sigui super necessari, jo crec. Més mascareta, patx exfoliants, per quan m'acabi els altres utilitzaré aquests, que ja veurem quan és, potser serà per febrer o març, no ho sé. Això és el que em queda de tònic. Aquest és el que tinc en l'altre pot, però l'altre pot em sembla molt més fàcil d'utilitzar per l'esprai. Llavors, quan s'acabi aquest, hauré de buscar a veure què me'n compro. Desodorants em queden aquests 2. Cremes de sol per la cara tinc un muntó, així que, bueno, m'he deixat al final la que més m'agrada.
i vull gastar tot això, perquè no pot ser que tingui 10 cremes solars per la cara. També me'n compro moltes perquè solen irritar-me la cara, no sé per què. N'hi ha alguns maquillatges, cremes hidratants i cremes de sol que m'irriten la pell. I no he descobert encara què és. Com el maquillatge de Kiko que he tret. Tinc que descobrir què està passant amb això. Llavors tinc que gastar-les. Això ja ho hem mirat. També de netejadors facials només em queden aquest de CeraVe i aquest petit de Lush. Quan m'acabi el que estic utilitzant, utilitzaré aquests. I ja està. Cremes pels ulls em queden aquestes 3. Cremes hidratants tinc aquestes 3 per la cara. Aquest és el sabó que deia de la Toja que encara em queda quan acabem l'altre. Tires purificants, però aquestes no tinc pressa, ja les utilitzaré un cop a la setmana. I allà al final em queda un setting spray pel maquillatge. Està bé, però n'he utilitzat molt ja d'aquest. Aquest és el quart. I vull acabar-lo i provar d'altres perquè estic una mica cansada d'utilitzar sempre el mateix. I ja està, aquest és l'update. Ja ens veiem al desembre.